L'Ajuntament de Llombai acull l'exposició fotogràfica Torre a l'Edua, Sempre Nostra, una exposició duta endavant per les alumnes de tercer i quart de l'ESO i de formació professional bàsica del centre educatiu F. Torre a l'Edua, i amb la que posen en valor i visibilitzen la compra per part de l'Ajuntament de Llombai de l'emblemàtica Torre a l'Edua a finals del 2020. Aquest dijous 3 de juny, l'alcalde de Llombai, José Forés, acompanyat per les alumnes de F. Torre a l'Edua i cos docent del centre, hi han inaugurat l'exposició. Ve en un moment per nosaltres molt important perquè acabem d'adquirir fa escassament uns mesos la Torre a l'Edua, que li dona nom a la EFA, que és una torre àrab del segle XII i que fins ara, després de quasi 10 segles, no havia sigut mai de titularitat municipal, sempre havia sigut privada. Llavors, recentment, l'Ajuntament que jo presidís, que hem adquirit la torre, i la veritat que és un detall molt bonic el que les alumnes de l'EFA hagin tingut aquesta iniciativa, no?, de fer una exposició de fotografies de precisament de la torre i el seu entorn. Estem manejant ja ajudes i subvencions, estem destinant recursos propis també i ja tenim, ja hem iniciat algunes accions com per exemple l'alçament topogràfic, anem a iniciar-lo ja en breu, tenim un programa de cates que també anem a iniciar-lo pues, segurament en escassos setmanes o mesos, i en el qual anem a poder determinar realment quina és la necessitat estructural i constructiva que té, en primer lloc, per consolidar el que n'hi ha i que no mos caiga, i després per rehabilitar i reconstruir, per supost. Cristina Rabasco, mestra de socials de l'EFA Torre a l'Edua de Llombai, va ser l'impulsora d'aquest projecte. Es va preparar una eixida escolar a la Torre de l'Edua, on les alumnes realitzaren fotografies de l'entorn natural i de la mateixa torre. ¿Y cómo podemos hacer de una actividad al exterior algo más lúdico, divertido y que tenga una excusa pues para tener más salida de cara a toda la sociedad que nos rodea, pues en este caso en el ayuntamiento que de Llombai, donde también está nuestro centro, que además tiene el nombre de la torre que han adquirido, y las niñas están encantadísimas, yo también, de que les haya gustado la actividad. La primera propuesta fue hacer un juego de códigos de descodificación de códigos QR a través de un mapa en el recorrido que hay desde el colegio hasta la Torre de l'Edua. Y durante todo ese recorrido ellas tenían que realizar diferentes tareas y retos con fotografía. L'exposició està formada per 18 instantànies realitzades a aquesta construcció i es podrà visitar en l'Ajuntament de Llombai fins al 17 de juny. I va ser una activitat molt guai perquè anàvem amb amics, que vas rient i parlant amb tots els amics, i era una activitat que consistia en un moment arribarem a la torre, teníem un folio en unes pistes que teníem que anar fent fotos a mostratros, a lo que podem trobar allí en la torre, diferents perspectives de la torre, que va ser un dia especial perquè veguerem nous camps, el riu i nous arbres, que també farem fotos i mos agradarem molt i aprengerem de la flora d'aquell entorn. Ho farem en càmeres senzilles de telèfon, aunque són molt bàsiques, però faré les fotos igual i quedarem molt guais. Sí, jo crec que sí, nosaltres teníem molts projectes en ment i jo crec que sí que se podria fotografiar altres coses. El castell de l'Edua és una fortalesa del segle XII, situada sobre un pujol a l'esquerra del riu Magre i a uns 4 quilòmetres de l'est del nucli urbà, en el despoblament de l'Edua. De planta rectangular, compta amb una torre situada en el centre, de 3 altures i soterrani. La torre té una base quadrada de 7,3 per 7,3 metres i una altura aproximada de 16,5 metres sobre el terreny circumdant. La seva primera referència documental ve del llibre del repartiment de 1238.